La teoria neoliberal dominant ha estat la del degoteig, que proposa retallar els impostos a les rendes més elevades per tal d'elevar la inversió, el creixement econòmic i l'ocupació. Aquesta teoria ha inspirat la política econòmica de les últimes dècades als països com el nostre. Segons el darrer informe de la Universitat d'Oxford, les últimes reformes fiscals han sigut regressives i que ha provocat que l'1% dels més rics han tingut molts beneficis en els darrers 5 anys. En canvi, no s'observa cap efecte sobre el creixement econòmic ni la desocupació. Les reformes fiscals regressives incentiven els directius de les empreses a que reclamin cobrar més, fet que resulta improductiu, ja que fa caure la inversió empresarial en ocupació i creixement. Igualment, la retallada d'impostos a empreses comporta l'increment d'estalvi o la inversió en economia financera i no en sectors realment productius. A principis dels anys 80, les taxes màximes d'impostos als més rics estaven al 60% i van caure per sota del 40%. En tots els casos analitzats, la conclusió és sempre la mateixa. Reduir la pressió fiscal als rics incrementa la desigualtat, però no comporta cap millora pel que fa al creixement econòmic o a la creació d'ocupació a curt o mitjà termini. En conclusió, que paguin els rics d'una vegada.